il·lusió, nervis i música. Així començava aquest dissabte la quarta i última jornada de la Lliga Territorial de Gimnàstica Rítmica dels Jocs Esportius Escolars de les Terres de l'Ebre, la qual va tenir lloc al pavelló municipal d'Amposta. De forma individual o conjunta, des de la categoria prebenjamí fins a la juvenil i open i en nivell A, B i C, un total de 8 entitats i més de 200 gimnastes del Baix Ebre i el Montsià van mostrar la seva millor versió al tapís per obtenir la mitjana de punts més alta. I és que en aquesta última jornada s'establia la classificació definitiva per arribar a la final nacional que tindrà lloc al mes de juny a Igualada. Avui fem la quarta jornada de la final territorial de gimnàsia rítmica. És la quarta jornada, vol dir que han passat pel pavelló de la Ràpita, pavelló d'Alcanar, pavelló de l'Ametlla de Mar, i avui aquí tindrem a les gimnastes que estan a punt de saber si es classificaran o no per a la final nacional, una final nacional que es farà el mes de juny a Igualada. Des del Consell Esportiu del Montsià senten satisfacció i valoren positivament que any rere any augmenti la participació, es conservi el nivell i la qualitat en aquestes competicions. Bé, hem de destacar moltíssim la bona participació, els diferents clubs que hi ha aquí a nivell de territori, des de l'Ametlla, Ampolla, tenim aquí Amposta, la Ràpita, Alcanar i Tortosa i també la Sénia, equips de tot el territori que realment cada jornada que hi ha podem veure una grada molt plena i una participació d'un gran nivell d'aquí de gimnàsia rítmica al nostre territori.